eh? Sembla bé. Lluís Badosa de Folgueroles és un gran aficionat a la pintura. Gabriel Salvans, de Sant Hipòlit de Voltregà, és poeta. I junts han convertit les 22 cartes principals del tarot en autèntiques obres d'art. Badosa ha posat les il·lustracions i Salvans els poemes als 22 díptics que presenten sota el nom del tarot de Folgueroles en un acurat estoig amb una baralla de tarot inclosa. Hem xalat molt. Reunim-nos, sopant junts, caminant junts, parlant-ne, ha estat un joc. Vull dir que una experiència, bueno, ja ho veieu, platòrica. O sigui, una mica és un joc que hem anat jugant. Llavors ell ha jugat, podríem dir, amb la història, amb la vida universal, i jo he anat jugant una mica partint sempre, igual que ha fet ell, amb les il·lustracions, que al rerefons hi ha el significat de la carta, doncs a darrere de cada poema també hi ha una mica el significat de lo que és el tarot. La idea de fer un tarot artístic va començar-se a cuinar ara fa 2 anys. Badosa i Salvans, a qui els uneix una llarga amistat, tenien ganes de fer alguna cosa junts. Col·leccionista i gran aficionat dels tarots, va ser Badosa qui va proposar a Salvans, nou en el món d'aquest joc esotèric, escriure 22 poemes de 22 versos cadascun. Quan parteixes de que ja saps que vols fer una cosa, hòstia, el cap va rondant sempre. I llavors un dia, tot plegat, et comences a pensar, i clar, en el moment que et comencis amb la poesia té aquesta peculiaritat, que vull dir que quan pum, et ve i et passa pel cap, escriu, perquè si no ho escrius, se'n va. En aquest tarot artístic no hi falten personatges com el foll, el mag, la sacerdotessa, el penjat, la mort o el diable. Van ser el punt de partida de les il·lustracions de Badosa. I el tarot és això, t'ajuda, jo no sé si endevina o no endevina, això ja cadascú amb les seves creences, però sí que és una provocació quan el tens davant. Quan tu et fas una pregunta i ho consultes al tarot, com que la seva resposta és aleatòria, tu no te l'esperes i és el que et fa rumiar. Quan tu tens una pregunta i la fas amb una persona estimada, amb un company, la resposta és evident. Ja saps què dirà. El tarot no. De moment han editat 100 exemplars que ja es troben a la venda. Ja feia un mes que havia fet.